Sí, rocs d'Altec, donc bon, rocs d'Altec ou de muntanya, mais bon, normalment de tec, i de fet els trenquin sovint, perquè d'un trenca-rocs perquè els trenqui. Cal un material especial per trencar aquests rocs? O un martell i paciència. Com dic, més paciència que força. Que sigui per l'andar atrapar l'equilibri o per trencar els rocs. I doncs, si no, faig sigui olivera o arrels que trapi a muntanya, que soc excursionista, doncs l'andar és la natura. L'endar és el nom anglès que designa on l'has designat, l'has agafat per designar el que fas. Perquè se'n diu l'andar, és l'art dins del país. I doncs en català ho passarà. Bon, de manera hi ha això que existeix, doncs l'aprofit i hi ha gent molt coneguts que en fan i bon. Els arbres i tot això són arts que fan recuperació de... Jo el que faig és... Me'n diria pas recuperació perquè ja els deixi al lloc on són, doncs no els modifiqui de res i donc quan l'equilibri com cau. Donc com que els agafi al rodal mateix on faig la construcció, s'hi queden després. Doncs no modifiqui res, poca cosa de la natura. Però també t'agrada els afixar sobre la fotografia i doncs són exposicions efímeres que malgrat tot en conserves la memòria. L'únic testimoni que queda d'aquestes obres són les fotografies. I bon, hi ha una altra part, una tercera part que no he pogut fer aquí al casal, són instal·lacions més grans que faig. Ens hem fet una a Ceret, que era dins del pati de Sant Roc, al pati de Sant Roc, i davant de l'Ajuntament de Morias. Ens hem fet tòtems amb ciure i rocs i banderes catalans, que se'n deia Serrallonga, rapporta als trabucaires de tot això i doncs vet aquí. Doncs faig també instal·lacions, com puc, si els ajuntaments m'ho demanen, i escultures de jardí, tot això. Hi ha encara marge de creació i les idees en tinc ple al cap i que sigui l'endart o les escultures que faig, hi ha idees i després hi ha el que la natura me deixa fer. D'improvisació sí, hi ha poca premeditació, hi ha molta d'improvisació i hi ha una grossa part que és la natura que ho fa. Sovint hi ha sorpreses quan faig la foto, després quan la veig la foto hi ha uns detalls que la natura m'ha aportat. Penso que perquè respecti la natura, que tinc regals així de la natura. Però en tornar a aquestes fotografies, hi pot haver exposicions de fotografies, aquí és el cas, hi ha barrejat en aquest casal Jaume I fotografies i escultures, però es pot fer una visita virtual de les teves exposicions a través del teu site d'internet. Tinc un site internet que se'n diu Trenca-rocs i que també... Trenca.cat. Sí, també és un .cat, doncs això és per això que me fa ple de ser aquí al casal, perquè aquesta catalanitat la revendiqui. Aquí és fàcil, és evident, però ho revendiqui perquè el material que utilitzi són les arrels, les pedres del país, doncs del tec i de la massana, de cabrets, són coses d'aquí. Les pedres venen de tot el Canigó, són pedres d'aquí. La catalanitat també es veu a través dels noms que has posat de les teves obres, perquè cada obra és anomenada. Cada obra és anomenada en català. Hi ha coses que sí, o al lloc on t'he atrapat, on he pres el roc o l'arrel, o tot
traducció, però és en català, és bo. Me revendic artista català, donc faig art, l'art català, donc no sé, donc no sé si el faig al Marroc o c'est pas a on, a l'Etna, a Sicile, serà sempre l'art català perquè jo soc català, doncs les arrels són catalanes, hi ha pas res de fer. Molt bé, doncs se pot visitar doncs, aquests rocs trencats, el casal Jaume I, tot aquest mes de gener i potser febrer entrant. Sí, c'est bé. Bon, tant que me foto pas fora del casal, m'hi quedaré, perquè tant que tinc pas un lloc a exposar, aquí pensi que són a una casa que són bé aquí, són ben acollides aquestes obres i són a la lloc. És un lloc que els hi va bé. Molt bé, moltes gràcies.